Novena ruta del Pinxo. Amb la denominació i el format que sigui, divendres i dissabte, 6 establiments arronsant a comerç actiu van preparar les seves receptes. Concentrades en només 2 dies, els bars del Club Tenis i Pa del Can Juli, a la Fàbrica, al quiosc de la plaça 11 de setembre i els restaurants La Bimba, La Vostra Pizza i Lola Burgers van dedicar una creació a la ruta del Pinxo. El Club Tenis i Pa del Can Juli va apostar per un cap de llom amb porro i pastanaga. El Jordi dissabte al matí ja n'havia tastat 3. Els 3, jo els he trobat els 3 tots prou bons. Poder el de la Lola també estava bastant bo, sí, sí. Molt a prop de la Lola, el restaurant La Bimba va apostar per un muntaditó de pa amb llom ibèric a la brasa, enciam i maionesa de guacamole. La veritat que està bo, jo ja abans que sortís això a la llum, jo el vaig provar i estava molt bo, jo ja vaig a dir la veritat, perquè és que, sense dubte, si haguessis d'escollir un, perquè els altres no l'he provat de moment, seria el de La Bimba. Aquest any la ruta del Pinxo ha tornat al juliol, en divendres i dissabte. Les dues darreres edicions, el Pinxo s'havia dut a terme al marc de la Fira del Centre, també de Ronçana Comerç Actiu.